Malgrat estigui al contrari, un dels punts més forts d'Akira Toriyama a l'hora d'escriure Bola de Drac era la seva coherència a l'hora de desenvolupar combats i personatges. En aquest canal s'analitzarà des d'una perspectiva enfocada exclusivament en el manga, l'única font canònica, i comprovarem com sovint les guies oficials no entenien l'obra i la feien semblar molt pitjor del que era en realitat. Benvinguts al segon vídeo d'anàlisi de combats de la saga Cèl·lula, on cobriré els combats contra els androides A18 i A17. Aquestes dues lluites van emparellades perquè, a part de no ser gaire extenses, ens demostren a la perfecció una de les grans habilitats del mestre Toriyama, que al meu parer el posen per damunt de la gran majoria de mangakes. Però no ens anticipem als esdeveniments. Comencem analitzant els lluitadors implicats. La justificació del poder del Vegeta és la mateixa que el vídeo anterior. El cor petit es va passar els 3 anys de preparació per la lluita contra els androides entrenant amb el Goku. Per tant, quan diu que el Vegeta l'ha superat, sap perfectament de què parla. Que el Vegeta el superi tan fàcilment, aprèn a convertir-se en superguerrer poc abans de deixar la Bulma embarassada del Trunks, té tot el sentit, ja que en estat base tenia un poder molt superior al del Goku i sense l'atac del Kaito, que és impossible d'emprar en estat de superguerrer, el Goku perd l'eina que l'havia permès mantenir-se per davant com a lluitador durant les sagues anteriors. Ara bé, que com a superguerrer el Vegeta el superi per poc ja ens dona a entendre que el superguerrer del Vegeta està molt més verd que el del Goku. Després de reconciliar-se amb la seva naturalesa namekiana i d'ajuntar-se amb el Nail, el cor petit ja havia demostrat ser el lluitador que més havia incrementat el seu poder durant els 3 anys d'entrenament, degut a que encara tenia molt camí per recórrer com a super namekià, quasi completat. Però encara no era un ésser 100% complet. Sí, el Nail també era un guerrer Namek extraordinari, i sens dubte va permetre al cor petit compensar en gran mesura que li faltés la seva altra meitat. Però res com tornar a ser un amb la teva meitat original per acabar-te de completar del tot. I això és el que aconsegueix el cor petit quan es fusiona amb Déu. Per fi torna a ser el Super Namek complet que no hauria hagut de deixar de ser mai, més l'extra que hagi pogut aportar el Nail a la combinació. No és sorprenent, doncs, que després de la unió amb Déu acabi sent notablement superior a tots els superguerrers desentrenats, atès que fins i tot abans d'unir-se amb Déu ja s'havia apropat molt al seu nivell. L'A18 és una lluitadora molt difícil de jutjar degut a que l'únic combat mínimament igualat que té tampoc ens n'ensenya gaire cosa. Pel que fa a les seves característiques de combat, ofensivament parlant, sembla clar que prioritza el cos a cos, però tot i que tingui més força física que energia d'atac, no sembla que aquesta sigui gaire extraordinària en relació al seu poder de combat. En canvi, sí que té una velocitat prou alta com per igualar la d'un Vegeta seriós. El ki tan relativament baix el justifico perquè no la veiem fer cap tècnica especial més enllà dels rajos d'energia normals i corrents, i no és fins a la saga Buu que en fa una, el Kienzan, que segurament devia aprendre del Krillin. La seva característica més alta seria la defensa, demostrant-se per la facilitat amb què entoma els cops del Vegeta superguerrer quan aquest encara no lluita seriosament. Pel que fa al tipus d'androide, tant ella com el seu germà són androides de base humana, éssers humans modificats, amb energia infinita. Pel fet de ser éssers humans modificats, la seva sensibilitat al dolor és equivalent a la d'un ésser viu, així que no me'ls imagino corrent com la 19 després que el Vegeta li arrenqués els braços ni conversant amb el cap rebentat com fa la 16 més endavant. De fet, en cas de rebre ferides així, moririen tal i com ho faria qualsevol altre ésser humà. En aquest sentit, són més propers a nosaltres que un androide de base no humana.
La diferència principal amb els humans, a part del seu poder exagerat, és que tenen energia infinita, d'aquí ve l'infinit a la seva resistència, i això els dona un avantatge clau en qualsevol combat on no es vegin clarament superats. l'A-17 és el més fort de tots dos germans, no només perquè ho digui ell i l'A-18 no el contradigui en cap moment, cosa que es podria justificar per les seves personalitats. A diferència del Freezer i el Rei Colt, que clarament tenien el mateix perfil, aquí es veu clarament que els dos germans són diferents. Sinó pel fet que el propi Toriyama ens ho confirma a la portada d'un dels capítols del manga. A partir de l'A-16, que sapiguem, el Dr. Gero va anar reduint la força dels androides progressivament per tal de poder-los controlar, fent que l'A-17 fos més feble que l'A-16, l'A-18 més que l'A-17 i l'A-19 el model més feble de tots. La meva teoria del perquè de tot això la tindreu en un altre vídeo. Pel que fa a la seva compensació com a lluitador, perfectament podria ser idèntic a sa germana. Però per com parla l'A-16 quan els compara amb el Corpetit durant el seu combat contra el Cèl·lula, crec que la diferència de poder entre ells no és gaire gran. I tenint en compte que igual el Corpetit en velocitat, al final m'he decantat per canviar-li una mica les característiques per fer-lo més ofensiu i apropar-lo més al poder de l'A-18. Ofensivament parlant, també es decanta clarament pel cos a cos, i tot i que contra el Corpetit demostra una tècnica de barrera d'energia, no hi ha cap motiu per creure que l'A-18 no l'hagués pogut fer també, en cas de necessitat. Per tant, l'A-17 és un pèl més ràpid i fort físicament que sa germana, cosa que es veu compensada per una defensa un pèl inferior. Pel que fa a les seves característiques com a androide, és idèntic a sa germana, així que no repetiré l'explicació. Com de costum, abans d'analitzar els combats, fem un repàs ràpid a les regles internes de la sèrie que els regeixen. El combat entre l'A-18 i el Vegeta comença igualat, amb el Vegeta sorprenent l'androide, desequilibrant-la, llançant-la contra les roques i després connectant un cop. Però aquest no ha tingut cap efecte, així que el Vegeta ho intenta amb un raig d'energia que l'androide esquiva amb relativa facilitat. No així el pobre camioner que passava per allí, que el Vegeta liquida sense compassió. El Vegeta afalaga l'androide i aquesta li torna el compliment de manera intel·ligent. Afirma que el Vegeta no està lluitant amb totes les forces. Però sabem per l'A-17 que el Vegeta ja ha superat per molt les dades que els androides tenien d'ell. Així que personalment crec que el compliment de l'A-18 no és només un compliment. Per la manera de lluitar del Vegeta ja es deu haver imaginat que no ho està donant tot, però d'altra banda supera les dades que tenien d'ell per molt. Així que el que fa en realitat és confirmar si el Vegeta realment encara tenia més poder. Ella tampoc havia estat lluitant seriosament, però el Vegeta l'insta a fer-ho. Li diu que si no, se'n penedirà. I l'A-18, poc propensa a jugar, li pren la paraula i ataca seriosament. Primer amb un cop de cap que li fa sang al Vegeta, i després que aquest s'intenti tornar amb un cop que no li fa res de res, l'A-18 es torna a imposar clavant-li un cop de genoll al ventre i estampant-lo contra les roques amb un altre cop. Just llavors, arriben la resta d'herois de la Terra, però l'A-17 deixa ben clar que no permetrà que ningú ajudi el Vegeta. Qui ho intenti se les veurà amb ell. Però tampoc és que el Vegeta hagi insinuat que en volgués d'ajuda, i de fet surt de les roques confiat que encara podrà guanyar. El combat es reprèn, aquest cop amb tots dos lluitadors seriosos. L'A-18 comença connectant un cop al Vegeta, que surt disparat contra unes roques, però aquest cop no s'hi estavella sinó que contraataca amb un cop de cap, seguit d'un cop amb les dues mans que estavella l'androide contra unes altres roques. Abans l'androide no es pugui aixecar, li llença un atac d'energia ràpid que la toca de ple, però no li fa gaire mal. Després d'un altre diàleg on l'androide es mostra segura que guanyarà,
El combat es reprèn. A continuació, ens allunyem de l'acció i ens traslladem amb la resta d'herois de la Terra que comenten el combat. D'entrada se'ls veu força animats pel bon paper que està fent el Vegeta, amb un Trunks sorprès pel poder que està demostrant el seu pare, capaç d'igualar l'androide. Però el cor petit pronostica un desenllaç fatal pel Vegeta. L'androide el matarà. La resta queden sorpresos, però el cor petit hi veu més enllà. Vet aquí un altre tast del cor petit savi en què el personatge s'ha convertit des del principi d'aquesta saga. Mentre que el poder de l'androide es manté inalterable, el Vegeta es va cansant i ja comença a recular. Tornem al combat entre el Vegeta i la 18. Aquesta és capaç de desequilibrar el Vegeta després de clavar-li un cop a les cames. El Vegeta recupera l'equilibri relativament bé, però no prou de pressa com per esquivar el següent cop de l'androide, que connecta a la cara. El Trunks comença a entendre el que deia el cor petit, i per si encara no ho acabava de veure clar, l'A18 s'encarrega d'esvair tots els dubtes trencant-li un braç al Vegeta d'una puntada de peu. El Trunks, que no pot més, salta en ajuda del seu pare carregant contra l'A18 amb l'espasa, però aquesta no només para el cop, sinó que l'esberla. El Trunks encara no ha acabat d'assimilar què passava, que l'A17 l'estampa contra el terra amb un cop per darrere. Qui avisa no és traïdor. El Trunks ha quedat molt afectat per l'atac, i l'A17 es pot centrar en el cor petit, a qui despatxa d'una puntada, i en el Ten Shin Han, a qui comença a escanyar. El Vegeta intenta ajudar el Ten Shin, però no va gaire lluny. L'A18 l'agafa per la cama i l'estabella contra el Trunks, que amb prou feines s'havia recuperat de l'atac rebut i ja intentava ajudar el seu pare. Amb aquest segon cop, el Trunks queda fora de combat. El cor petit, que veu els dos escenaris, es decanta per intentar ajudar el Ten Shin Han abans no el matin, però l'A17 el llença a terra, ja inconscient, esquiva els atacs del cor petit i li clava un cop de puny al ventre que el deixa fora de combat. El Vegeta segueix a terra, però no està vençut. S'ha adonat que en força no podrà guanyar, així que espera que l'A18 es distregui per aixecar-se d'un salt i llançar-li un raig d'energia. Però l'A18 no l'havia perdut de vista. El Trunks hagués perdut el superguerrer i el Vegeta no, suposo que era una pista massa evident de que aquest encara no havia dit l'última paraula. L'esquiva fàcilment i remata el combat clavant-li un parell de cops i trencant-li l'altre braç per si de cas. Resultat, victòria aplastant dels androides. A continuació ens traslladem uns quants capítols més enllà, al combat entre el cor petit i l'A17. Aquest comença amb un androide confiat després de l'última victòria, ignorant del fet que el Namekià que té a davant ja no és el cor petit contra qui va lluitar. Però no triga a prendre'n consciència després que aquest li ho expliqui amb un parell de bones garrotades seguides d'un raig d'energia que l'androide es veu forçat a esquivar per no prendre mal. Però el cor petit vol anar per feina i en una altra demostració de la seva intel·ligència com a lluitador, llença un atac d'energia pensat especialment per l'androide. Dispara una ràfega d'atacs d'energia, però, a diferència del que sol ser habitual, aquests no tenen per objectiu tocar-lo directament. Els esquivaria fàcilment, sent tan ràpid com és, sinó encerclar-lo, deixant-lo sense escapatòria. A més, malgrat que cap d'aquests atacs hagués pogut destruir l'androide per si sol, impactant tots alhora sí que tenen possibilitats de fer-ho, o si més no, de deixar-lo ben tocat. L'A17 pren consciència de la situació massa tard i de seguida té tots els atacs del cor petit a sobre, que acaben desencadenant en una explosió brutal. Però l'androide tenia un as a la màniga, una barrera d'energia. En tractar-se de molts atacs que individualment tampoc tenien molt poder, aquesta els ha pogut aguantar i l'A17 n'ha sortit il·lès. El combat es reprèn, ara amb l'A17 lluitant seriosament. Aquest demostra una velocitat fins i tot més alta del que havíem vist fins ara,
agafant desprevingut el cor petit, que no s'esperava que l'androide pogués ser tan ràpid. Però tal i com diu després d'entomar uns quants cops, els atacs de l'A-17 no són gaire contundents. L'androide, seriós, l'ha pogut sorprendre en velocitat, però el cor petit segueix sent superior. L'A-17 no accepta que el cor petit menystingui la seva força i ataca de nou. El cor petit contraataca, però l'A-17 l'esquiva i li clava un cop per darrere, que el cor petit respon amb una puntada de peu. L'intercanvi de cops segueix, però el cor petit comença a acumular un pèl més de desgast, malgrat encara pugui igualar l'androide. Després d'una breu desconnexió on veiem el cèl·lula apropant-se al lloc de la lluita i la reacció de la resta d'herois de la Terra a aquest fet, tornem al combat. L'A-17 connecta una puntada de peu, a la que el cor petit respon amb un atac d'energia propi que impacta en l'androide. Però no és suficient. Cap dels atacs del cor petit no ha aconseguit fer un mal significatiu a l'androide. Els de l'A-17 al cor petit tampoc, però vet aquí la gràcia de l'energia infinita. L'acumulació gradual de danys superficials no els afecta, tampoc. Arribats a aquest punt, el resultat està decidit. El cèl·lula apareix abans no veiem el desenllaç final de la lluita, però aquest ja era més que clar. Victòria de l'androide. Aquests dos combats em semblen interessantíssims perquè, pel que fa a desenvolupament, són pràcticament idèntics. El que els fa tan diferents, en realitat, és com ens els presenta el mestre Toriyama. Comencem per l'única diferència real entre el desenvolupament d'ambdós combats. Mentre que el combat del Vegeta contra l'A-18 és ell qui es mostra més confiat, el del cor petit contra l'A-17 és l'androide que comença amb massa fums. Però tret d'aquest fet, tots dos es podrien resumir com combats igualats que s'acaben decantant de part de l'androide per l'energia infinita d'aquests. Però malgrat ser tan semblants en el fons, a nivell narratiu tenen finalitats completament diferents. Mentre que el del Vegeta servia per introduir-nos els nous androides i, per tant, estava dissenyat per fer-los lluir, el del cor petit se'ns plantejava com una possibilitat real d'aturar el cèl·lula liquidant-los abans no els pogués absorbir. Pel que fa al combat del Vegeta contra l'A-18, en començar amb un Vegeta excessivament confiat, s'estableix de seguida la superioritat de l'androide. Després, el Vegeta es posa seriós i iguala el combat, però la major part d'aquesta fase de la lluita no la veiem, sinó que ens l'expliquen els herois de la Terra. Fins i tot els pocs cops que veiem connectar el Vegeta seriós, el Toriyama escull plans on no li veiem la cara a l'androide. Així, el mal d'aquells cops queda amagat a ulls del lector. És evident que el cop de cap del Vegeta sí que va afectar l'androide, per això va poder connectar-li un segon cop que la va fer estavellar contra les roques, cosa que demostra que l'impacte d'aquest cop també és superior al del cop que l'androide li havia donat a ell just començar el segon assalt. Però els plans del Toriyama estan dissenyats per afavorir l'androide. La lògica ens diu que aquests cops l'han afectat, però en no veure-li la cara de dolor en rebre'ls, la sensació que ens donen és que són inefectius. I ho són, perquè l'androide té energia infinita. Però comparem-ho amb el combat del cor petit contra l'A-17. Els cops del cor petit tenen el mateix efecte sobre l'androide que els del Vegeta sobre l'A-18, és a dir, cap ni un, però en canvi se'ns presenten de manera totalment diferent. Per postres, un cop establerta la superioritat inicial del Vegeta sobre l'androide de manera dissimulada, el Toriyama no dissenya un combat gaire violent mentre estan igualats. En comptes de tots dos connectar cops contundents, el Toriyama opta per un escenari on cap faci un mal significatiu a l'altre. Així, quan arribem a la part on el Vegeta ja està cansat i perd de pallissa, la victòria de l'androide sembla totalment impecable. I ho és, no ens enganyem. L'energia infinita realment representa un avantatge decisiu en poders relativament semblants. Al proper vídeo parlaré precisament d'aquest tema en profunditat. Però comparem això amb el combat del cor petit i l'A-17.
En aquest segon combat pràcticament no hi ha introducció, ja que el cor petit va amb intenció de matar des d'un bon començament. Un cop establerta la perillositat del cor petit i l'A-17 seriós, arribem a la part igualada de la lluita, que és més violenta i sempre ensenya l'impacte dels cops per part de tots dos. Ara bé, com ja he dit abans, l'A-17 s'aixeca d'aquests cops del cor petit, tan visiblement poc afectat com la seva germana quan lluitava contra el Vegeta. Però a diferència del combat del Vegeta, on no només veiem el desenllaç a partir que l'androide li trenca el primer braç, sinó que aquest pràcticament s'allarga més que el combat en si, al combat del cor petit contra l'A-17, el cèl·lula intervé just quan la balança es començava a decantar a favor de l'androide, fent que a ulls del lector la sensació de que aquesta lluita i la de l'A-18 contra el Vegeta no tenen res a veure sigui encara més gran. En definitiva, crec que són els dos combats més idèntics a nivell de desenvolupament de tota la sèrie, amb la petita diferència del Vegeta perdent força fent el ruc al principi del combat. I al mateix temps, no podrien semblar dos combats més diferents mentre els estàs llegint. El Toriyama era un mestre aprofitant tots els elements que ofereix el mitjà narratiu amb què treballava. Segurament, els seus inicis com a dibuixant d'anuncis publicitaris, on sovint no hi havia text, el va ensenyar a fer dibuixos que de per si ja expliquessin molt sense dir res. Fent que dibuix i diàleg donin informació sovint complementària i a vegades fins i tot aparentment contradictòria, el permetia dissenyar escenaris que combinaven l'efecte dramàtic més potent amb la disciplina que s'espera d'un escriptor excel·lent. Us proposo el següent experiment. Agafeu els diàlegs de tots dos combats, escriviu-los en un full i substituïu A-17 o A-18 per androide i cor petit o Vegeta per heroi. I si no és que identifiqueu directament alguna frase concreta, us ben asseguro que us serà difícil o fins i tot impossible distingir un combat de l'altre. Aquest és el principal motiu de per què segueixo considerant l'Akira Toriyama un geni i Bola de Drac la seva obra mestra més gran, malgrat els errors que podia cometre puntualment. Si us interessa aquest tema de com el Toriyama aprofitava els seus dibuixos per donar informació addicional al lector, sapigueu que tinc pensat dedicar-li un vídeo a part. Però sent aquests combats el millor exemple del mateix, m'he vist obligat a fer-ne un breu avançament també aquí. Espero que hagueu fruit del vídeo i que ens veiem als propers. Salut!